només necessitem una veu i un micròfon. Des dels seus orígens, la ràdio ens informa, ens entreté i, sobretot, ens obre la imaginació. Ràdio Barcelona va ser la primera emissora de l'Estat. Es va estrenar el 1924 i, d'aleshores ençà, la nostra història radiofònica és plena de grans professionals, de programes, de moments històrics i curiosos que us convidem a recordar tot seguit. La ràdio, des d'una emissora, llença missatges sonors que són captats per cada un dels receptors que sintonitza en l'ona en què és emès el programa. La ràdio d'Espanya neix en la dictadura de Primo de Rivera, l'any 23. A través del reglament que posa en marxa, el 24, l'emissora va ser instal·lada al terrat de l'Hotel Colom a la plaça de Catalunya el novembre de 1924. Era Ràdio Barcelona. La seva aparició significà l'inici d'un comerç insospitat de material radiofònic en els comerços. Les publicacions explicaven com construir ràdios de galena i la gent s'intercanviava aquells aparells casolans com si fossin estampes. I la primera en demanar una llicència i una concessió és Ràdio Barcelona. A Ràdio Barcelona se li adjudica el indicatiu número 1, EAJ1, Ràdio Barcelona. És la primera emissora legal que surt a Espanya. Desde que la primera emisora de España empezó sus transmisiones en el edificio del Hotel Colón, han transcurrido pues 50 años al servicio de la radiodifusión española. Con este motivo, en los estudios actuales de la emisora, se celebró una exposición conmemorativa en la que podían contemplarse algunas de las antiguas instalaciones y aparatos utilizados en sus comienzos. EAJ1, Radio Barcelona, pertenece a la cadena SER y sus emisiones son seguidas no solo en Cataluña, sino en otras muchas regiones españolas. Sus programas cara al público gozan de gran popularidad. En este intervienen los conocidos presentadores José Luis Péquer y Mario Beut. Una excelente discoteca suministra la música adecuada para cada programa. Uno de ellos es la novela radiofónica, seguida por un público numerosísimo, especialmente femenino. I uns membres de l'Associació Nacional de Radiodifusió se separen de Ràdio Barcelona i funden una nova emissora. Aquesta nova emissora serà Ràdio Associació. Es funda l'any 29, primer, amb un caràcter molt local, amb una llicència de radioaficionat, que l'any 30 es consolidarà ja com una emissora d'ona mitjana, amb la mateixa cobertura que podria tenir Ràdio Barcelona. Ràdio Associació de Catalunya va esdevenir durant la República l'emissora oficiosa de la Generalitat. A la guerra va ser portaveu oficial del govern català. A les 11 de la nit, ubicada als catalans absents. Concert per l'Orfeó de Sants, direcció A. Pérez Moya. Els seus fundadors havien creat primer Ràdio Barcelona, però l'absorció d'aquella emissora per Unió Ràdio de Madrid es va decebre fins al punt que van abandonar-la. A Ràdio Associació hi van voler donar el caire catalanista que Ràdio Barcelona va perdre amb la incorporació a Unió Ràdio, embrió de la futura cadena SER. Catalans, interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. El discurs de Francesc Macià a través dels micròfons de Ràdio Barcelona realment és el que de seguida crea la sensació de que aquí ha passat alguna cosa, de que aquí s'ha produït el gran canvi. No hem d'esperar a l'edició especial del diari unes hores més tard. L'espanyol i el català expressaran quina és en aquests moments llur voluntat. La proclamació de la República fou l'inici de l'etapa més resplendent per Ràdio Associació. El president Macià donà immediatament autorització perquè l'emissora pogués emetre les 24 hores del dia. Fou llavors quan Ràdio Associació
esdevingué l'emissora oficiosa de la Generalitat Republicana. Aquí EAJ15, Ràdio Associació de Catalunya. L'emissora va emetre com a cooperativa fins a l'entrada de les tropes franquistes a Barcelona. Des d'aquell moment es va tornar muda. Se inaugura oficialmente en Barcelona la nueva emisora de Radio Nacional de España. Franco crea Radio Nacional com una emissora al servei del front de guerra controlat pels nacionals, pels rebels franquistes, i per tant per ser portaveu de la propaganda. La estació transmissora se halla enclavada en la falda de Montjuïc. Tiene 25 kilovatios de potencia y transmite con una longitud de onda de 490 metros, equivalentes a 611 kilociclos. Matilde Almendros, que havia, com a locutora i actriu, havia portat molts programes a través de Ràdio Nacional d'Espanya en castellà o programes a la migració espanyola a Alemanya, un programa que es deia d'Espanya per a los españoles. Una postal que nos llega de París, donde vemos el Sena, otra que nos llega de Friburgo, en Alemania, otra que nos llega de Luxemburgo, y coinciden todas las peticiones, una de ellas la última firmada por Carmen Lucientes Ruiz, que saluda a sus familiares en España. Las familias que volien saltar-se la propaganda franquista i poder tenir informació més verídica del que estava passant a Espanya, lògicament, havien de sintonitzar a través de la ona curta amb emissores estrangeres. Aquí Radio Andorra, emisora del Principado de Andorra. A petición de Francisco Escalona para su hijita María Elena, con mucho cariño y sabiéndole gusta. Desde Peñarroya, Pueblo Nuevo, Soledad Nava se lo dedica a sus padres con todo cariño y lo escuchen también sus tíos en Cangas de Onís. Com Ràdio París, la BBC o Ràdio Espanya Independiente, la Pirenaica. Habla Ràdio Espanya Independiente, estació Pirenaica. El llamamiento convocando a la huelga nacional pacífica de 24 horas para el jueves próximo 18 de junio se ha extendido por el país con la rapidez del rayo. Infunde gran alegría y confianza en el éxito de la protesta la amplia gama de las organizaciones participantes. En la ciudad de Terrassa se ha celebrado una exposición de aparatos audiovisuales procedentes de la colección del señor Aymeric. Se conmemoraba así el 45 aniversario de la creación del Radio Club Terrassa. En la muestra figuraban primitivos aparatos de galena que no necesitaban corriente eléctrica. Aquello sí que era ahorrar energía. És una ràdio petita, aprofitant les propietats que té aquest mineral, la galena, per de seguida detectar una senyal electromagnètica i a través d'un petit selector sintonitzar una emissora. España, que dependía casi por completo del mercado extranjero, en lo que se refiere a la fabricación de aparatos radioreceptores, ha conseguido ya la autarquía en este importante aspecto de la industria. Así se comprueba en esta importante fábrica de Barcelona, montada con cuantos elementos de precisión se necesitan y provista de laboratorios equipados con los más modernos instrumentos de comprobación. En cada taller de esta fábrica se construyen las piezas mecánicas de precisión, las armazones de los aparatos, se efectúan las soldaduras mediante el sistema eléctrico por puntos y se embobinan los transformadores. En las secciones de barnizado y pintura se emplean procedimientos originales y rápidos y los aparatos pasan a la sección de encaje, con lo que queda terminado el proceso de fabricación. Presidia el centre de la llar, al voltant de la qual es reunien al capvespre doncs, tots els membres de la família i com si estiguessin veient un televisor, imaginaven que hi havia
més enllà de les veus, els locutors, de la música que venia d'una sala de concerts. Parleu català? Només l'enteneu? Aquesta serà des d'ara la vostra emissora, Ràdio 4. Ràdio 4 en període de proves que arriba fins a vosaltres des del Tibidabo amb la freqüència de 100,8 megacicles. És la primera emissora que us parla en català. Aquest era l'eslògan i el lema de l'emissora. És a dir, aquell idioma familiar que tothom coneixia a Catalunya tan activament perquè el parlés o passivament perquè estava acostumat a escoltar-lo, doncs de sobte es converteix en un cànon de referència en els mitjans de comunicació i sobretot en un mitjà de comunicació tan important com era la ràdio, que arribava a tothom. Ja han passat molts anys des que les famílies es reunien davant de grans aparells com aquest. Avui la ràdio viatja amb nosaltres per tot arreu i podem escoltar el programa que ens agrada a l'hora que volem. Fins un altre moment.